Treballadors i membres del sindicat CNT s'han concentrat aquest matí davant dels jutjats de Granollers. Ho han fet per donar suport a una de les persones acomiadades per l'empresa Imesapi, que fins l'any passat s'encarregava de l'enllumenat públic de Granollers. En Genís va ser acomiadat juntament amb tres companys més després que l'empresa incomplís l'acord que salvava, volíem dir, el 75% de la plantilla d'anar al carrer. Una sentència ja va donar la raó als treballadors sobre l'incompliment de l'acord i avui s'ha celebrat el judici contra el seu acomiadament. Després encara quedarà pendent un tercer litigi per aconseguir la subrogació amb la nova empresa concessionària del servei. Els afectats confien que la justícia avui els tornarà a donar la raó. Han acomiadat una persona que ha estat en les negociacions de l'ERE, que era representant d'una secció sindical, que era membre del comitè de vaga, que precisament soc de les persones que, bueno, hem estat allà negociant aquest ERE que l'empresa no va complir, o sigui, aquest acord que l'empresa no va complir i que finalment un jutge ha donat la raó que la postura que vam mantenir nosaltres en tot aquest moment i per la qual a mi em van acomiadar, doncs el jutge ha ratificat que era la postura correcta i que aquest ERE que va picar l'empresa no era correcte, era fraudulent.